Hola, sóc l'Eloi de Trial Sport i avui us ensenyaré un exercici de coordinació que podeu fer amb un company i amb només un globus. Ens hem de col·locar un davant de l'altre entre un metre i un metre i mig. Aquest exercici és tan senzill com tornar el globus al company tantes vegades com es pugui i alternant la mà esquerra amb la mà dreta. Per tal de fer-ho controladament, haurem d'intentar no deixar abans d'hora la mà del manillar. Us animo a provar aquest exercici, que és més difícil del que sembla, però us anirà molt bé per treballar la coordinació. Va, ens veiem aviat!